Doncs per mi escriure és dues coses diferents i paral·leles. D'una banda és una estona de diversió, fins i tot de relax, encara que estigui molt actiu quan estic escrivint, però és una manera que tinc de vessar cap enfora coses que penso i de llegir moltíssim per portar cap endins coses que m'interessen. I la segona cosa per mi, que és escriure, és comunicar aspectes de la ciència que jo penso que hem de comunicar a la societat, en una societat on la ciència i la tecnologia són presents en el nostre dia a dia, però combinant-ho sempre amb aspectes humanístics. Aquesta dicotomia ciència-humanitats que hem establert, per mi, a nivell general, no ens porta per bon camí. I jo estic bastant d'acord amb aquest viatge de dins cap a fora, no?, que comporta l'escriptura. Jo m'ho imagino, ho intento explicar com la idea d'un espeleòleg que baixa a la cova, en el sentit de profunditat, de tenir poca llum i d'anar a buscar alguna cosa que per mi ja existeix entre les roques, la dificultat de baixar, no? I tinc molt aquesta imatge de que t'acabes com a vegades forçosament trencant parts de la roba, també trencant parts de l'ànima, i m'ho imagino molt com un viatge en un lloc fosc, en el sentit de no perquè necessàriament hagi de ser dolent, sinó perquè encara no ha estat habitat o no ha estat com descobert, no? Malgrat que sovint penso que els personatges ja hi són allà i la història hi és i jo només els trobo. És alhora també com una gran evasió de mi mateixa i una gran evasió del món, però també al mateix temps, i potser contradictòriament, també és posar-me en connexió màxima amb mi i amb el món. D'alguna manera és aturar-me a pensar què em penso del món, com m'està afectant la vida, com m'afecten les coses per deixar-les entrar, de veritat, ser-ne conscient, preguntar-me això i aleshores baixar aquesta cova per començar a escriure el que em vaig trobant allà dins. Que bonic, això que has dit. Això de l'espeleologia m'encanta, no? Jo soc més aèria en aquest sentit, i és com si anés caçant paraules. Les èpoques que estic escrivint, o sigui, estic amb l'orella superatenta, no?, a veure caçar i també a mirar molt, no? I llavors també, com el David, llegeixo sense parar, o sigui, quan estic escrivint. I és un moment de tanta intensitat que a mi em sembla que, no sé si us passa a vosaltres, però per mi la literatura o el fet d'escriure és posar vida a la vida. O sigui, després, quan surts d'aquestes èpoques que has estat allà escrivint, et mires al món i tens moltes més paraules i has pensat molt més, com tu dius, no? I el veus d'una manera diferent al món. Per tant, no sé, per mi és una qüestió molt intensa, no? És una manera d'enriquir-nos. I tant. No només enriquim o intentem enriquir l'entorn, sinó que, almenys per mi mateix, jo m'enriqueix moltíssim escriure. I una mica també una salvació, no? Vull dir que a vegades, no sé com d'intensament viu vosaltres, però jo a vegades em pregunto, si no escrivís, on posaria tot això?